Amics de la gastronomia, soc Salvador Pla, gerent de la pastisseria Montpla, en València. El que enguany us anem a oferir és el brioche Pla pel Món. El Pla pel Món és un brioche que l'han confeccionat en productes de la Comunitat Valenciana. Tots productes ecològics i quilòmetre zero. Són productes com la carabassa, la taronja, l'armela, tots productes d'ací, de la terreta. És un producte que el van treure per a que tots poguem disfrutar d'ell per a un dolç de viatge. El dolç de viatge la gent ven a la botiga o la compra online per internet i se l'emporten com a un regal i un detall. Era un poc la idea que teníem des de ja fa uns anys, però ja des de l'any passat portem com a un any com a producte únic i patentat. És un producte únic que podeu disfrutar en família i espero que us agrade. Això és un brioche que porta una textura inigualable i que manté molt tendre durant un parell de setmanes. Espero que us agrade i disfruteu-lo.